Ja ha passat un any des del confinament, des que ens trobàvem de nou soles amb la malaltia. Soledat, dolors, fatiga, rigidesa, irritació. Què ha passat des d'aleshores? Ens hem unit davant l'adversitat i mai ens hem aturat. Tot i no poder veure'ns físicament, ens hem sentit unides. Cada un al seu ritme, amb les seves possibilitats, però en la mateixa lluita. Som moltes les qui patim fibromiàlgia, síndrome de fatiga crònica, síndrome de sensibilitat química múltiple, electrosensibilitat. I a la CAF lluitem per millorar la qualitat de vida. I aquest any la tecnologia ens ha permès arribar més lluny, estar més a prop, sentir-nos més acompanyades. Hem caminat unides. Bon dia. Juntes, a través d'un fil invisible, teixim aquesta gran xarxa blava. Uneix-te a la nostra lluita per al reconeixement, investigació, millora i comprensió d'aquestes malalties.